Des de l'ICS treballem cada dia per reduir el consum d'energia i minimitzar l'impacte que la nostra activitat produeix en el medi ambient. Per exemple, instal·lem plaques solars als centres d'atenció primària que serviran per abastir el 40% de tota l'electricitat que necessiten per funcionar. I a més, l'electricitat que no produïm la contractem amb garantia d'origen renovable. Amb aquests aparells instal·lats als nostres centres obtenim a temps real el consum energètic de cada edifici. Això ens permet saber quanta energia s'està consumint, quins aparells ho fan, detectar consums excessius i crear estratègies per reduir-los. També ens movem amb vehicles de motorització sostenible. Tenim 450 vehicles, 172 elèctrics, 162 híbrids i 83 vehicles de gas. Totes aquestes actuacions formen part de l'estratègia de descarbonització de l'ICS per aconseguir que les emissions de carboni a l'atmosfera associades a la nostra activitat siguin zero. I per estructurar-les s'ha creat el Comitè de l'Energia de l'ICS. Neix amb l'objectiu de dissenyar, implantar i mantenir el sistema de gestió energètic per l'Institut Català de la Salut. Aquest sistema de gestió energètica està basat en la norma ISO 50001, que és un estàndard que ens ha d'ajudar a fer un ús més eficient i eficaç de l'energia que consumim a les nostres instal·lacions.